Hola, benvinguts a les previsions meteorològiques, situacions meteorològiques per Akbar. Anem a veure com acabarà enguany, el 2024, i com començarà el 2025. Tenim algunes novetats, però primer de tot, la notícia internacional més important. Mayotte, aquesta illa a prop de Madagascar, és el territori de França més pobre, ha quedat devastat fruit del pas del cicló Chido, que fa uns quants dies va provocar, el seu pas va provocar la devastació, sobretot al nord de l'illa. El matí del dia 14 va ser terrible. Ens anem a llocs molt més propers, a Catalunya. Volem explicar-los que a vegades podem tenir força neu al Pirineu i al Prepirineu, com aquestes imatges de fa pocs dies del Pirineu, però la sublimació, és a dir, una mena d'evaporació de la neu, fruit de la poca humitat i del vent, fa que a vegades pugui desaparèixer fins al 30% o més de la neu dipositada. Per això interessa que vagi nevant amb una certa assiduïtat. Imatge de postal de Gósol, encara hi ha neu, han pujat les temperatures, sobretot aquest dijous, però tornen a baixar i ho anem a comprovar amb les previsions a curt termini. Vegin, perquè hi haurà algunes novetats. Aquest divendres baixen força les temperatures, molt vent, tramuntanada molt forta, al Pirineu també, sense precipitacions. Dissabte ambient de ple hivern, sense precipitacions. Diumenge i dilluns podrà haver alguna nevada al Pirineu, sobretot a la cara nord. Pugen les temperatures diumenge, però tornen a baixar de cara a dilluns i dimarts. I és el que pot passar a partir de dimarts, el dia 24 de desembre, ho veurem en el següent mapa, com l'ambient es podria refredar cada cop més i amb algun llevant, que ja veurem com evoluciona, podria ser una bona notícia. Això al voltant del 27 o 28. Notícies que haurem d'anar ampliant. Acabem desitjant-los un molt bon 2025 i això sí, que el pluviòmetre, aquí en tenim un, treballi força. Fins aviat.